realitat que toca aquest acte i després d'aquesta reforma democràtica que hem viscut a Can Guiro, saludarem protocolàriament. Benvolguts membres de la mesa, benvolgut públic, poble sobirà de Can Guiro i de Percop, benvinguts. Us faré una petita introducció abans d'entrar en matèria. Avui hora baixa, a través d'una app de missatgeria instantània, no crec que se diu, he rebut un missatge d'un reconegut escriptor que no tenia cap paraules, només era un vídeo d'en Pau Casals, que tots coneixereu, on aquell home ancià, feble, deia amb un orgull i amb una força estremidores I am a Catalan, davant les Nacions Unides. Tot això ha arribat quan falten aproximadament 60 hores perquè el poble de Catalunya pugui començar a votar. Perquè aquest orgull que va mostrar Pau Casals en aquell moment pugui esdevenir una cosa tangible, una cosa que podem portar en les mans. Molts dels qui avui sou aquí, molts dels qui avui som aquí, també serem diumenge allà. I si no hi som físicament, hi serem d'acord. I estic segur que molts dels que hi serem físicament i dels que hi serem d'acord, si no tots, votaríeu i votaríem que sí. Crec també que tots aquests que votaríem i votaríeu que sí sabem que és l'única forma de preservar la nostra entitat lingüística, cultural, social, econòmica, però sobretot política, és esdevenir un estat independent. Crec que qualsevol persona que avui en dia se proclami amadora del país no pot veure una altra manera que no sigui la proclamació de la independència, la separació d'Espanya, la separació d'aquest estat agressor per aconseguir que el nostre poble continuï viu. Però alerta, i ara aquí ja començam a entrar en olivetes. Per poder reclamar aquesta sobirania mos convé molt saber qui som. I am a Catalan, deia en Pau Casals. Jo no sé si ara tinguéssim un Pau Casals mallorquí, què diria? Si anés a les Nacions Unides, si diria I am a Catalan, o I am a Mallorcan, o I am indígena, per exemple. És cert, no? Que tenim aquests dubtes. Per tant, com que sempre personalment he de pensar que les coses s'han de fer des de baix, des del carrer, des del nostre poble, des de la nostra proximitat, avui estem molt orgullosos d'haver pogut exercir el dret a vot a Can Guiro. I estem molt orgullosos que aquest dret a vot tingués la pregunta de voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república i Mallorca també. Això també ens fa sentir orgullosos. I per això avui tenim l'honor de presentar aquest llibre Somnis, compartits i de comptar amb la presència entre nosaltres. Començarem per la persona més important en aquest cas, que és l'enviat real, sobretot perquè no sé si sabeu que està en
està de bona esperança doctoral, d'acord? No està embarassat, però sí que està a punt de parir una tesi doctoral. La tesi ja s'ha arribat. De bona nova arribat, per tant, felicitats, Biel. En Biel és de Montuïri i, a part de la seva tasca investigadora amb aquest llibre, l'hauríeu de conèixer, si no el coneixíeu, per l'estat SAMNA, diríem, de la pàgina web Vinervo, o Vinervo, de Montuïri. Una pàgina pionera amb informació al poble, digital, únicament digital, i que va marcar en el moment la vida política i cultural de Montuïri. A més, ens acompanyen la Carme Romila, politòloga manacorina, i també una de les cares visibles de la campanya Mallorca Lliure, que també, si vols moure un poquet per dins Manacor, per allà on jo no mor, també podríeu conèixer. I finalment, en Miquel Oliver. Jo sempre dic que el nom de Toni Riera a Manacor és un nom vulgar. El nom de Miquel Oliver és un nom que també té bastanta freqüència, per tant, quan dius Miquel Oliver, dic Miquel Oliver, és vàlid. Per tant, Miquel Oliver, com sabeu, és vàlid. Ara, simplement per acabar d'aquesta presentació inicial, que prologamos, vos explico com anirà l'acte. Primer, prendrà la paraula el doctor Biel Leal. Poden dir que és doctor ja? Divendres. He vist una notícia però em pensava que ja no podia. El doctor Biel Leal prendrà la paraula per explicar-nos què és el llibre, d'acord? Quin format té i què explica de forma breu. I després, jo com a moderador formularé 3 preguntes i aquestes 3 preguntes seran respostes en forma de roda per els 3 ponents. I després obrirem un torn de paraules pels propers assistents. Per tant, moltes gràcies i escoltam el doctor Biel Leal. Bon vespre i moltes gràcies per ser tots aquí. La veritat que aquest llibre el van publicar a final de l'any passat. Han fet un grapat de presentacions, algunes amb 2 persones. Per tant, veure una sala tan plena sempre és motiu d'alegria. I també gràcies a l'Antoni i a la revista 100% per haver organitzat aquest acte, i també el meu company de taula, la Carme i en Miquel. I sobretot estic content per fer la presentació a Manacor, per una qüestió, diríem, de títol. El títol del llibre, Somnis, compartits, és extret d'un vers d'en Guillem de Fac, per tant, manacorí il·lustre, i no podien deixar de presentar-lo en aquesta ciutat-poble, no sé molt bé com definir-la, on tenc tant d'amics i coneguts, que han lligat un lloc que he freqüentat bastant, i aquest vers d'en Guillem de Fac és un poble, no serà mai poble, sinó té somnis compartits. Abans de continuar, he de disculpar l'absència d'un dels coautors, en Joan Colom, que és professor i pateix aquesta malaltia laboral que és dels professors, que està escanyat, i a més s'ha complicat en febre, li hagués agradat venir i no ha pogut venir. I l'altre, que és en Joan Colom, el tenim destinat d'investigadors a la Universitat de Lisboa, per tant jo hauré de fer el paper de tots 3 avui vespre. Somnis compartits, la identitat mallorquina debat, és un llibre curt, breu, crec que l'han llegit amb una hora baixa, així un poc intens, se pot llegir, però que hem volgut fer-lo en diverses parts diferents i que fins i tot poden tenir una lectura individualitzada. Jo sempre recomano començar per la darrera part. Això és una cosa bona de les presentacions, que si se fa una presentació sempre és la recomanació de l'autor, jo sempre recomano començar per la darrera part i després si interessa seguir per la resta del llibre. Però aquest llibre en concret, i jo crec que els llibres que es demanen o que volen respondre a alguna cosa sempre han de començar amb una pregunta. I nosaltres començam d'una pregunta i d'una premissa. La premissa és que la societat mallorquina
és una societat molt descohesionada i desestructurada. És a dir, no tenim un projecte comú que compartiguem la gran majoria dels mallorquins i les mallorquines. I per tant, la pregunta que feim, i intentem plantejar algunes respostes en aquest llibre, és per què se dona aquest fet i algunes vies de solucionar-ho. A partir d'aquí, les diverses parts, per exemple, feim una primera introducció històrica, tots som historiadors que hem fet aquest llibre, per tant, no podria ser d'altra manera, reflexionant sobre quina ha estat l'evolució de la identitat mallorquina des del 1229, que nosaltres posam com a punt d'inici d'aquesta identitat que podem resseguir fins al segle XXI, fins a l'actualitat. A més, amb la qüestió de com aquesta identitat a partir d'un determinat moment se polititza a través de final del segle XIX, Miquel de Sant Oliver, en la qüestió regional i com això ha evolucionat fins ara. Després, una segona part és la qüestió de l'autoidentificació nacional. Aquestes famoses enquestes que us heu sentit parlar del CIS, usted que se siente más de español, de su comunidad, igual. Bé, i d'al feim, que és una part que sobretot ha fet en Joan Pau Jordà, que també és doctor en demografia, sobre aquesta qüestió, és a dir, com han evolucionat les enquestes. Abans una cosa curiosa, l'identificació entre més mallorquí, més espanyol, al llarg dels darrers 20 anys, que han estat 20 anys amb una onada migratori important, Mallorca no ha canviat substancialment. Per tant, és una cosa que deixam sobre la taula. I després arribam a les coses del llibre, que és la part d'entrevistes, que aquí són 10, no recordo, 7 o 8 entrevistes, de diverses personalitats. Nosaltres hem volgut, dins les nostres possibilitats, que l'hora de fer llibres no eren gaires, d'entrevistar un ventall ampli de personalitats mallorquines que ens reflexionassin sobre aquestes preguntes. Per què la societat mallorquina se troba tan descohesionada, desestructurada i com podem avançar per solucionar aquest problema, si és que és un problema. I entrevistant gent de tota casta. Entrevistant des d'en Damià Pons o d'Alfons Soler a una excandidata d'UPyD, per exemple. Té mancances aquesta tria d'entrevistes? Òbviament que té mancances. Mos hagués agradat que hi hagués més dones entre les entrevistades i mos hagués agradat a vegades tenir perfils més diferents. Però vos asseguro que si proveu d'enviar un mail a una personalitat d'aquestes, hola, som 3 joves que fem un llibre, t'interessaria que t'entrevistàssim, moltes vegades no mos contesten. I d'altres hem entrevistat a gent que hem estat 2 hores amb ell i la substància que n'hem pogut treure també és poca. Però bé, hi ha aquestes entrevistes que pensant que donen una certa idea de que és Mallorca actualment i aquest debat sobre la identitat. I després ve la part final, que no és molt extensa, però substanciosa, que és quan ens banyam. I decidim plantejar una proposta de com hauria de ser aquesta situació, aquest escenari, per fer una passa més, deixar enrere aquesta societat descohesionada, aquesta societat sense un projecte en comú, sense un projecte, podem dir, hegemònic, i avançar. Hi ha diferents qüestions, després entrarem, si no vos recomano que compreu un llibre, 2 euros, en poden vendre, però vos ho resumiré molt breu. Plantejam la necessitat que existeixi un relat, un projecte hegemònic, inclusiu, que aconsegueixi fer unir la gran majoria de la població, mai és impossible, cap a un objectiu comú. Ara darrerament se parla del 2030, bé, d'acord. Altra gent diu el 29, per fer-lo coincidir en l'aniversari de la conquesta catalana. És igual, és un dia de diferència, tampoc no mos barallarem per això. Però és tenir un objectiu a llarg termini. És a dir, poder projectar quin país volem a 10, 20 anys vista i que sigui una cosa compartida, que si a canvi de govern, que és una cosa que els mallorquins i els habitants de les Illes Balears en general estan avasats, cada 4 anys canviar, des del 99 veurem,
no se donin aquestes grans transformacions que se donen de canvi de model lingüístic, canvi de model territorial, canvi de model de televisió pública, sinó que hi hagi aquest consens. Per una banda, aquesta branca. I d'una altra, és la qüestió de que aquest projecte, aquest relat, hauria de ser d'una societat oberta. I quan dic una societat oberta, me refereix a un dels temes importants que se debaten actualment, ja no a Mallorca, ja no a l'estat espanyol, a Europa ni al món. És aquest debat entre societat oberta i societat tancada. Societats que volen construir un futur damunt la diferència, damunt la situació real d'aquell moment, damunt la mescla, fins i tot la diversitat, i les societats que se rebel·len contra això, que fins i tot hi contesten violentament i que tenen por. Són les societats de la por. No vos he de dir els exemples que hi ha. Alternativa per Alemanya, tercer partit a les eleccions de diumenge passat a la República Federal d'Alemanya. El Brexit podria ser una situació semblant. Donald Trump, president dels Estats Units. Però no importa anar a cercar tant en fora. Tenim un exemple, som d'un estat administrativament que també tradicionalment al llarg dels segles ha estat molt contrari a qualsevol diferència. Vosaltres sabeu, i suposo que en parlarem, una de les qüestions que ha provocat, o que jo crec personalment que ha provocat aquesta rebel·lió cívica que se dona actualment a Catalunya és que el relat identitari polític espanyol és únic. Només hi ha una manera de ser espanyol, xerrar castellà, tenir referents culturals castellans, i no hi ha una manera de viure plenament la catalanitat, tampoc no crec que hi hagi una manera de viure plenament la mallorquinitat essent espanyol, és incompatible, s'ha demostrat. Per tant, aquesta identitat espanyola és tancada, contràriament a la identitat catalana que han aconseguit construir-la d'una manera oberta. I aquí enllaç la darrera qüestió que ja que no sé si m'hi un poc massa, que és, bé, d'acord, tot això que m'ho has contat és molt guapo, alguna presentació m'ho hem dit naïf o utòpic, bé, no sé, una cosa així un poc acadèmica i un poc de futur, sempre intenta ser positiva i optimista, però perquè volem una societat cohesionada, perquè volem que els ciutadans se trobin dins un mateix projecte que considerin seu i amb una projecció a llarg termini. Per dues coses. La primera, tota la societat vol viure millor del que viu i volen que els seus fills visquin millor del que han viscut ells i els seus pares. Per tant, és una cosa que si no aconseguim aquest relat cohesionador, aglutinar els ciutadans i els ciutadans de Mallorca aquest projecte, serà impossible viure millor. I després, una sèrie de reptes, de problemes que nosaltres plantegem, econòmics, polítics, de connectivitat, per exemple, mediambientals, és impossible resoldre-los en la situació autonòmica actual. És impossible, s'ha demostrat. Per tant, què hem d'aconseguir? Hem d'aconseguir que aquestes diverses identitats que se mouen actualment a Mallorca arribin a un punt en comú polititzat i que se reconeguin aquesta comunitat de ciutadans com a poble. Perquè tota comunitat política que arriba a aquest projecte en comú i que se reconeix com a poble, tota vol un determinat moment autodeterminar-se. Vol arribar a exercir el seu dret de decidir què vol ser en la gran. Però primer d'aquesta passa prèvia, aquest procés de projecte en comú, de relat hegemònic que agafi la gran majoria de sensibilitats cap a aquest objectiu. L'exemple el tenim a 200 quilòmetres del que passa actualment a Catalunya. Han de copiar el que passa a Catalunya? Seria un error. Però la qüestió de caminar cap a aquest relat inclusiu, un camí propi, en les nostres pròpies dreceres, en les nostres pròpies revolts més complicats de fer. Però si aconseguim, i això una mica el que dèiem en l'entrevista que gentilment Antoni va publicar a la revista, si aconseguim arribar a aquest punt de societat cohesionada, polititzada, que pugui fer aquesta passa endavant per viure millor, serà inevitable aquesta ànsia de tota comunitat política d'un dia decidir que vol ser en la vida. Moltes gràcies.
format de debat taula redona. Jo tinc 3 preguntes preparades. La primera pot semblar una mica etèria, però us demanaria que a partir també de la lectura que heu fet féssiu una espècie d'amalgama de les conclusions que heu tret de la lectura i el vostre pensament personal. D'acord? La pregunta és molt senzilla. Què som ara? Què som? Què necessitam ser? I com ho farem per arribar a ser el que necessitam ser? Com ho hem de fer? El Biel ha apuntat molt que necessitàvem ser qualque cosa, però com ho hem de fer? Jo crec que el secret seria com ho hem de fer per arribar a ser allò que necessitam ser. Començaria de Jaume. Bé, hola, molt bon mes de tots. Gràcies també per organitzar aquest acte. Gràcies, Pere. Bé, primer de tot, per respondre a la pregunta de què som, bé, jo potser puc donar el punt de vista un poc més juvenil, però jo crec que com a societat encara estem descohesionats, encara falta molta unió i sobretot jo crec que falta la creació d'un relat propi que sigui més o menys igual i homogeni per tothom. És a dir, jo crec que encara ara trobam moltes diferències i moltes coses que ens separen. Però bé, si hem de ser un poc optimistes, crec que les eleccions del 2015 ens van donar un empenta i van ser un punt de partida per començar un canvi bastant profund. Només han passat 2 anys, per tant no vull pecar d'impacient, però també diré que crec que, tot i que està molt bé els resultats que vam mantenir, tot això va ser herència d'un passat bolsonista molt dur. Bé, ja ho sabem, no falta recordar-ho. Per tant, jo crec que és un bon punt de partida, però no és suficient. És veritat que tenim 2 anys, però crec que encara queda molt de camí per recórrer i molta cosa per fer. Des de les institucions a vegades és molt complicat, perquè el dia a dia te menja, la burocràcia és lenta i molt pesada. Però no basta, hem de persistir i sobretot és això, reivindicar que el Mallorca ha de ser el que el mallorquins volen que sigui, que el Mallorca ha de ser justa i ha de ser digna i que de moment estem en camí però no basta, no és suficient des del meu punt de vista. Per tant, aquí també vull fer una petita reflexió i és que des del punt de vista dels joves, jo per exemple m'hi trobo gairebé cada dia, costa molt estirar, costa molt que els joves s'organitzin, no sé, des de la meva experiència personal, jo sempre que vull anar a una manifestació o un acte, per exemple, normalment són més petits o no trobo ningú de la meva edat o de generació en van enrere que se vulgui organitzar, que se vulgui banyar, que estigui polititzat, que tingui pensament crític per dir, ostres, és que això no m'agrada i vull canviar. Per tant, jo crec que aquí també hem de fer un poc d'autocrítica i que crec que hem d'arribar a gent més jove i a un sector social més ampli. Després, què necessitem ser? Jo crec que primer de tot hem de ser crítics amb el que ens envolta i necessitem dir no. És a dir, crec que ja hem de superar estadis i hem de superar marcs mentals. No hem d'anar a reclamar més finançament just, sinó que hem de començar a anar a reclamar un finançament propi. I això se fa en lluita, i és un tòpic, però se fa en lluita de base, en lluita de carrer, i se fa aglutinant a quanta més gent possible. I com ho farem? L'eterna pregunta de l'etern debat, no sé, si tinguéssim la fórmula màgica crec que cap dels 4 estaríem aquí, però sobretot jo crec que ens hem de treballar d'autoestima, hem de demostrar que som una societat responsable, que volem reivindicar una idea de Mallorca que per nosaltres és la millor per tots els ciutadans i ciutadanes, hem de construir un relat inclusiu, és a dir, que tota persona, o sigui, no fa falta, és igual el país de procedència, la llengua de parla, el color de pell, és igual. Un mallorquí és aquella persona que viu a Mallorca i que l'estima com si fos que seva. Per tant, jo crec que aquestes distincions arcaiques que encara tenim entre mallorquins i forasters o tal, s'han de superar, són estadis, com deia abans, són marcs mentals que s'han de superar i nosaltres volem que Mallorca sigui el millor lloc del món perquè creiem que ho és, perquè no estem convençuts, per tant, se tracta d'això, d'obrir, jo crec que el relat,
i que sigui el més inclusiu possible, però és complicat, molt complicat. Realment tot el temps és història i no el veiem en aquest diari. La veritat és que després de la lectura del llibre, i el qual he d'agrair, en aquest cas m'hauria passat un parell de vegades per davant i no m'hi havia posat, i la veritat és que quan Antoni m'ha dit si m'animava a fer la presentació ja era un bon moment i una bona excusa. I he d'admetre, aviat, de la lectura del llibre m'ha obert una sèrie de fronts, supos que l'Antoni també ho ha dit en terme, que potser no havia plantejat i no m'ho havia, ni tan sols havia tingut present, i el qual he d'agrair. I tant de bo hi hagi més gent que s'anima, perquè una de les coses que ja començant a contestar la pregunta, una de les coses que hem de tenir clares és que hem de començar a crear debat propi, com comentàvem aquí. Catalunya aquest dia ens marca molt els pensaments que poden tenir i potser ens veiem un poc contaminats amb tot el que està passant i fins i tot el que m'agradaria ser. Però sí que és veritat que els mallorquins ja d'admetre que qualsevol semblança en el Principat és pura coincidència. Els que som aquí potser ja ens agradaria diumenge poder exercir un dret que m'ha donat la possibilitat de ser una altra cosa, però la realitat aquí és diferent. I quan tocem ens els peus en terra i quan plantegem potser fins i tot una campanya o presentant o volem explicar el que pensam, ja de nosaltres, o diferents partits polítics, o diferents ideologies, ens trobem que la realitat és molt dura. Perquè una de les coses que crec que hem de començar a obrir, com comentava en Jaume i en el llibre se desenvolupa, és rompre aquests estereotips. No és fàcil rompre aquests estereotips perquè ens trobem en què una societat on ha tingut, i avui ho comentava just abans de començar, històricament ha tingut una preparació intel·lectual molt feble. Hem de ser realistes, aquí la gent el que feia, quan podia, se n'anava i feia feina i el primer que intentava donar als pares és estudis, el que no havien tingut, estudis en el film, de fet. I clar, és quan comencem a treure els llapes, quan la gent comença a donar-se en compte. Podeu dir que, no sé qui diu que el nacionalisme, supos que no sentit invers, cura viatjant. El nacionalisme espanyol sí que se cura viatjant. Aquesta és segur que s'ha I jo crec que està lligat precisament en el que comentàvem ara, que som una societat que ens agrada molt ser d'allà on som, del nostre carrer, del nostre barri, del nostre poble sobretot, i ens encanta crear aquestes petites batalles entre pobles. I això de vegada també, si no així enviar-me a corregirà, aquestes batalles al final que no deixen de ser gracioses i sí que afecten en realitat aquesta entitat mallorquina, sempre creant aquests nuclis separats i que crec que és una de les coses que hauríem d'intentar lluitar, que tenir aquesta societat més cohesionada per aconseguir en el final admetre on som i què és el que volem, però sempre en la realitat de l'entitat mallorquina aquesta que al final estem comentant. Que necessitem ser, ho he dit, el desitjable seria que la gent tingués el món com un relat únic, no sé si un relat, però sí una esperança única, que volen ser amb aquest, que volen ser en ser grans. I per exemple, tornem una altra vegada l'exemple del Principat. Un exemple molt clar és la realitat de les darreres eleccions que hi va haver a Catalunya, on hi va haver diferents forces amb diferents discursos i diferents ideals que van trobar aquest relat únic que els unia precisament perquè van trobar aquesta lluita. I que necessitem ser és precisament tenir clar, també ho dèiem, que estimem molt més, valorem molt més. En el relat, en el llibre hi ha una frase que la llefaré, que tota aquesta gent que fins ara m'ha agradat molt defensar el català com una cosa pròpia, possiblement hauríem de començar a utilitzar-ho amb un poc més d'alegria i en
un poc més de positivisme, en lloc de fer-ho tan reivindicatiu, que no vol dir que hagin de deixar de reivindicar-ho, però sí viure-ho amb tota la força i tota l'empenta i amb la naturalitat que podem. Crec que és una de les coses que a la lectura del llibre d'en Biel, d'en Joan Pau i d'en Joan mos poden quedar. I com ho farem? No és fàcil. De fet, quan arribàvem a aquestes repuntes, ja em va dir, no és fàcil, no ens queda molta feina. Haurem de madurar, haurem de fer molta pedagogia, haurem d'intentar que tots els nouvinguts, tota aquesta gent que potser no se sent Mallorca seva pel fet que ve aquí o perquè vengui a fer feina una temporada o perquè després hi queda o perquè no se sent part d'aquesta societat, fer-li veure que aquest lloc d'acollida que sempre ha estat Mallorca, aquestes invasions que han vingut constants, que també han marcat el tarannà i la manera de ser dels mallorquins, molt serveixi per integrar aquesta gent. I sobretot deixar de pensar que els mallorquins són només els que estem aquí. Sortir d'aquestes fronteres, que gent que puguin ser tan arrelades com qualsevol, però que en aquests moments potser no hi són. Gent que estudia fora, gent que viu fora, que tingui aquestes llanes, no? Avui ho pensava quan acabava de llegir les darreres pàgines, que són com de confiances molt interessants, aquesta rotlleta que sempre mos ha cridat tant i que en certa manera possiblement sigui aquest punt d'unió i aquest sentiment de pertànyer a un lloc. Poden xerrar de medi ambient, poden xerrar de protecció del territori, poden xerrar de massificació turística, que també és un dels punts que se tracta en el llibre, però ho hem d'estimar i ho hem de transmetre a la gent que potser no pugui sentir per qualsevol. Gràcies. Com que he xerrat abans, intentaré ser el més sintètic possible. La segona pregunta, què hem de ser en el poble? Si l'he dit abans, polititzat, un poble polític en el poble. Què som ara? Som un territori on viuen uns ciutadans, que hi ha dos projectes polítics dominants. L'espanyolisme, podien ser que és majoritari, sense ser hegemònic, i el catalanisme, que duim bastant d'anys resistint, però no s'arriba a imposar. Per tant, ens trobam amb aquesta dicotomia d'aquests dos projectes polítics. Com ho hem de fer? Això és complicadíssim. Hi ha diverses qüestions. Aquest relat, que hem coincidit tots, és un relat que la gran majoria de la població se sent identificat. És un poc relat mosaic. És a dir, que una persona de Sant Roc i una persona de Manacor, Sant Roc, Barri de Palma, se puguin sentir identificats en aquest relat. Això és complicadíssim, però hem d'anar cap aquí, si no, no hi ha res a fer. A més, jo també ho deia, la qüestió de descomplexar el sobiranisme, però perquè entri dins la societat mallorquina. És a dir, no és estrany que hi hagi independentistes. No és aquests que cada 31 de desembre surten en fosca quan tothom fa les compres de darrera hora per cap d'any. No, és una cosa més transversal, una cosa més vistosa, una cosa més inserida dins la societat. Després, cercar elements d'identitat fora del que hem trobat fins ara. Aquest estiu, en Marcel Pic, manacorista conegut, ha fet aquest reportatge sobre les festes. Les neofestes, això és interessantíssim. Com creen identitat a partir d'elements tradicionals, abans de nous, o festes reinventades, amb una explosió, com s'intentava reinventar. Això és una cosa que hauríem de fer. Després, un paràgraf que jo cada presentació llegesc, però crec que és interessant sobre per com hem de fer. No som del tot innocents i coneixem les vies per les quals les idees creixen, flueixen i arriben a ser hegemòniques. El procés de vestir aquesta consciència política de poble ha de ser una tasca compartida entre laboratoris d'idees, les institucions públiques, els partits polítics, els mitjans de comunicació, les entitats de la societat civil i també les elits intel·lectuals amb voluntat d'incidir. És a dir, hem d'anar una mica, dins les diferències habituals, tots a l'obra. Tots remant cap allà mateix. I això per què ho dic? Ho dic per una notícia que ha sortit ahir o avui sobre l'inauguració del Palau de Congressos. Quedava el Casta. Jo no sé quin nivell d'adhesió teniu en el Casta, però vosaltres vos sentiu representats per el Casta.
I doncs, per veure el model de país, sobretot, per exemple, de mitjans de comunicació, que això és un tema que m'ha preocupat, sabeu quina és la primera imatge de la història d'IV3? És el Castel. Per tant, algú, quan pensa IV3, pensa la primera imatge d'IV3 i pensa el Castel, i no ho diu. Una part de la societat mallorquina pot ser, li sabrà greu que la primera imatge del seu mitjà de comunicació de referència sigui el Castel. Però ningú va pensar. Per tant, això parlant de fa bastants anys, que va ser el 2004 o 2005, I finalment, hi ha un altre tema que per ens ataré, agafant la solució de l'autoestima, importantíssim. Jo no l'he esmentat, però també és molt important. I sobretot l'autoestima per les qüestions d'autogovern. Nosaltres, els mallorquins, tenim tendència a tots un desastre, IV3 és un desastre, el govern és un desastre, el Consell és un desastre, sempre. Però, clar, la institució d'autogovern és una cosa que hauríem de tenir una mirada un poc més àmplia. Un poc més àmplia. Sempre dic, no vols endevinar Catalunya, sempre que seran de Catalunya. Tot això que passa a Catalunya ho fa la Generalitat. La societat civil, que va al capdavant de tot, però ho fa des d'una institució autonòmica. L'autogovern haurien de reivindicar-lo com unes institucions pròpies que molts van donar a mallorquins, els dirigents de forma 3, a través de la reivindicació, la manifestació dia 29 d'octubre del 77, en què reclamats l'autonomia, que ens han donat nosaltres i que ens ha ajudat a avançar socialment i a viure millor. Dos exemples que posa el professor jubilat de dret de la Universitat de Illes Balears, el meu color. Sense aquest autogovern, totes o moltes de les conquestes mediambientals que hem aconseguit, des d'Estrenc fins a Cabrera, passant per la llei d'espais naturals que encara per deixar, i la qüestió de la normalització lingüística no s'hauria donat. No hi ha hagut cap secretariat d'Estat i subsecretariat de Madrid que haguessin perdut un minut del seu temps a pensar en això. Per tant, hauríem de tenir més autoestima en general i també a les institucions. Molt bé, moltes gràcies, campanyetes per mirar-nos. Avui feim fer molta de feina perquè un dels tres autors del llibre, per tant ara ens encetarà aquest segon torn de preguntes, serà ell mateix, però us explicaré per què. Tots els qui heu participat en aquesta votació de Tranquilo, tots els qui ara sou aquí, de qualque manera, quan participàveu i ara quan escoltàveu els ponents, penseu molt en la paret, en la llengua, en la cultura, en el país, en Mallorca, en Catalunya, si voleu, en països catalans, etc. D'acord? És cert. A Catalunya, per exemple, res de tot allò que s'ha donat aquests darrers anys hauria estat possible si no s'hagués incorporat tota una massa de gent que no pensen en aquestes qüestions identitàries o no les tenen com a primera prioritat, s'han incorporat en el moviment independentista. Us dic tot això perquè ara incorporarem dos termes que surten en el llibre i que en Dieu ens explicarà i que després els altres dos ponents els nos matisaran si tenen res a matisar. Per una banda, la mallorquinitat líquida i per l'altra banda, l'etnolingüisme. En Dieu ens explicarà en què consisteixen aquests dos termes i després els altres dos ponents miraran de complementar. Ara començar a la taula. Mallorquinitat líquida, clar. Mallorquinitat, sense aquest adjectiu, entenem que és el fet de ser mallorquí. Això també debatríem, tot i que ja vos abans que jo som bastant partidari d'aquest lema, primer del PSUC i després recuperat pel pujolisme que el català que viu també a Catalunya i ho vol ser, això és un afegitor que hem pujat molt de nostrat, però aquesta història el recuperat malgrat el que va fer. I, per tant, líquida en un sentit filosòfic, d'això en Sigmund Bauman, també un programa centralista que gentilment el va fer Antoni, sobre la qüestió d'aquesta societat diversa, complexa, canviant, que no té referents sòlids.
I a més, tot això, Antoni molt hàbilment ho treu a Rollo parlant d'un article, s'ha de una polèmica interessantíssima de mallorquinitat líquida, mallorquinitat sòlida, mallorquinitat grafènica, un element, no sé si és una periòdica, però que el van descobrir en aquell moment. En resum, què és mallorquinitat líquida? És una manera de ser mallorquí, jo dic soft, és a dir, suau, sense ser aquesta solidesa que havíem entès la mallorquinitat. Què vol dir mallorquí? És a dir, tenir clar que és mallorquí per cura, si no ets català de Mallorca t'hi acostes, utilitzar la llengua catalana sempre que pots, és a dir, aquesta militància lingüística que està bé que exerciguem, perquè si no, com no distingim com a llengua, i també teniu referents clars, vull dir, tu pots saber dels poemes del Bové, la primera i la segona estrofa de l'Ovi de Formentor, i pot ser, qualque vegada, te perds si vas a la missa el dia 31 de desembre a la Seu. Hem fet un poc caricatura, però crec que entenem tots que mallorquinitat sòlida. Mallorquinitat líquida, si tu sents mallorquí, no t'acabes de sentir espanyol, perquè això l'espanyol un poc es posa, uns llocs de l'estat espanyol, i vas a una taula, te fas una foto, estic a Mallorca, un poc mel i coco. Seria en poques paraules perquè enteneu que és la mallorquinitat líquida. Òbviament indefinint, també fer el diccionari el més encètic possible. Etnolingüisme. Etnolingüisme, clar, és molt difícil dir que és mallorquí, perquè dir que és mallorquí en el segle XIII, el llibre magnífic d'Antoni Mas sobre els esclaus i catalans, no és el mateix que és mallorquí en el segle XXI que és mallorquí en l'edat moderna. Les identitats han anat canviant, i en parlam en el llibre, és a dir, Ventura, ser català en el segle XIII era seleccionament de cristians i no ser esclau. Ser mallorquí en el segle XVII, posem, pot ser, era ser de nació mallorquina o habitador de Mallorca, és a dir, fa no sé quant anys de Mallorca i tens aquest règim administratiu. Ventura en el segle XVIII, la mallorquina no s'ajuda, per exemple. I la mallorquí a partir dels anys del segle XIX, quan entre l'administració liberal espanyola s'adona aquesta dicotomia entre mallorquí, que ja és mallorquí, que és un habitual, i funcionari generalment espanyol foraster. Per tant, l'etnolingüisme seria aquesta concepció prepolítica, que jo crec, de l'identitat, que és lligar l'identitat a elements, podríem dir, ètnics o lingüístics. És a dir, tu, jo mateix, sé que els meus avantpassats, com a mínim, són del 1614, viuen a Montuïri, perquè són meol i estan associats al meu nom xiu, i per tant, m'ha ve aquest bagatge històric ètnic o bagatge lingüístic. Hi ha molta anècdota d'en gent de fa, que van entrar al bar, que li va dir que si no xerràs mallorquí, s'hagués pensat que era negre. Aquesta identificació lingüística de la mallorquinitat a través de la llengua. Per tant, això és una concepció prepolítica de la identitat. Una altra concepció moderna de la identitat seria aquesta que vol explicar abans de comunitat política. No us he explicat ja mal. Crec que sí s'ho va explicar, però per alguna cosa de solució. Amb aquí les dues qüestions. Pots fer bé, per dir-ho, les notícies, ja veig, tant mateix. Anem amb en Miquel Oliver, per fer, i vols rebatre... Farem el país i Miquel acabaran. La veritat és que aquests, en realitat, són conceptes que hem enviat i alguns s'han fet seu i que al final s'han trasbastant. El tema de la mallorquinitat líquida, jo diré el que penso i me mouré un potet, perquè jo per allò la mallorquinitat líquida també té la característica que també pot tenir més capacitat de penetració a lo millor dins la societat, en el sentit que a lo millor permet que qualcú pugui pensar que té una certa mallorquinitat just per fer que s'hagi banyat un poc. Me permeteu seguir amb aquest signe. Jo el que demanaria, i si has d'enviar el meu autodirà, és que quan tinguem
quan haguem ratllat amb tota la mallorquinitat líquida, hem de posar un poc d'espassat. És a dir, estaria bé que m'ho ratlléssim i que hi hagués un poc de consolidació, perquè si no hi ha esperit que m'ho passi per mi de les mans, i que aquesta mallorquinitat que no hem de confondre amb una certa folclorització, o millor, que això és perill que ens poden acabar, cap d'aquí entens la seva mallorquinitat, la seva pertinença en aquesta identitat d'un punt de vista folclòric, però sí que és veritat que hi ha qualcú que podria imaginar que aquesta mallorquinitat podria ser com és anar a sobre un parell d'estrofes d'un parell d'autors mallorquins. I en quant a l'angolingüisme, suposo que s'ha de referir més a la diferenciació de fet, que és el que comentava abans, és a dir, el diferenciat que el fet que jo sigui català parlant pugui provocar que qualcú que no ho controli o que no ho entengui o que no ho parli pugui sentir-se discriminant, no? Per descomptat és res, el fet que no sigui correspost. No tinc molta més cosa perquè al final quan tens un concepte molt seu i que ja els companys s'han fet seu encara té molt d'altres i que respecte que sentiment de vol dir aquest Bé, jo una mica en la línia del Miquel respecte a la mallorquinitat líquida, bé, com comentàvem Biel, això d'anar a 4 ullades, penjar una foto a Instagram, penjar una foto de Mallorca i de les Illes Balears, que ja dius teoria, el sentiment balear on tenim, és igual, visc a Mallorca i tal com. Jo crec que això, a veure, aquí ens hem de replantejar, primer, què en fem malament nosaltres, perquè l'altra gent no entengui aquesta idea de mallorquinitat més sòlida que podem tenir, però per altra banda també hem de pensar que m'agradi o no, en aquesta gent la necessitem, a l'hora de crear un relat compartit i trobar un punt en comú. Si ells estimen Mallorca i nosaltres també, clar, en qualsevol punt de confluir, jo crec que bé, doncs això, s'atén debat i fins a quin punt comença i acaba una altra cosa, però totalment d'acord amb el que de Miquel, que posar-hi un poc desplaçant i no ser tan solt. Després, respecte al no lingüisme, jo ara m'he de contar una anècdota personal i és que la meva padrina de part de mare va venir del Pantete quan tenia 6 o 7 anys i la resta d'anys ha viscut a Manacor. I li diuen predestinació. I va venir quan, bé, 7 o 8 anys, era de les més petites de 14 germans. Però si tu la veus, ella ja era mallorquí perfectament, se sent mallorquina, i inclús diu que ella no diu predestinació, li diuen Petra. Ella s'ha canviat el nom perquè no li agrada el seu nom original i ella s'estima més que li diguin Petra perquè així ella és més de Mallorca. Per tant, jo crec que això és una petita gran victòria per nosaltres i per tot el relat que podrem construir, perquè dius com pot ser, però sí, vull dir, aquestes diferències entre mallorquins i forasters no eren el mateix ara que fa 50, 80 o 100 anys. Per tant, a partir d'aquí, construir i no caure en la trampa de folcloritzar, però hem de ser conscients que aquestes divisions existeixen, que molta gent que reivindica Mallorca té mallorquinitat líquida. Quan veiem Marcel Pic, la mallorquinitat líquida és bona mesona, hem de començar amb un poc més sòlids i anar més a l'acció. Per jo una persona que reivindica el discurs de la mallorquinitat sòlida és aquella que passa tal vegada de més el discurs de l'acció, és a dir, per jo la mallorquina, a part d'estimar Mallorca i les seves platges, també és posicionar-me en contra del finançament injust, també és anar a manifestacions, també és escriure llibres, també és, no ho sé, aquesta part més activa i de militància de base i de intentaré venir-me. Primer, estic d'acord amb vosaltres i de fet faré conceptes vostres. Per exemple, però no el dejectaria totalment i ara tornaré a contradir de no comparar amb Catalunya, perquè tornaré a comparar amb Catalunya. En la qüestió d'això de la moda. L'independentisme està de moda. L'independentisme, això de sortir en l'estelada de Superman, una hora baixa, fer-se la foto amb les amigues. La gent, això,
és que s'estan líquides, això, si a ell li agrada, és a dir, no li agrada l'espanyol no cal. A Catalunya, endarrerida, pendents, espanyol, estem d'emprada. Estic d'acord amb els passants. Què és el passant? La politització. És a dir, aconseguir que aquesta mallorquinitat líquida sigui polititzada cap a aquest projecte que sura durant tota aquesta conversa. Per tant, seria el passant. I llavors, el xenolingüisme el contestaré amb una pregunta. Qui és més mallorquí? En José Ramon Boussà, major botxí de la cultura pròpia dels darrers anys, o un votant castellano parlant de més de Sant Galdà? No diu res. Ja et dono. Ara fa més o menys 55 minuts que hem començat, 50 minuts que hem començat a tard. Per tant, demanaria extrema brevetat a les respostes en els tres ponents de la darrera pregunta i així la gent podrà intervenir, que estic segur que han sortit qüestions que ens piquen a tots. Aviat ho ha intentat evitar continuament, però no ha pogut. Catalunya és allà, no? Molt surt. Per tant, la darrera pregunta seria això que passa a Catalunya, això que està a punt de passar a Catalunya, els mallorquins ha de ser o serà una autopista, un mirall o un penya-segat. Pot començar amb cada un. Pregunta la que desitjaria o la que serà? Pot triar. A veure, intentaré saber-ho, perquè dona per ser uns quants elements no m'agrada a l'aire. A veure, jo crec que no passarà desapercebut, no passarà desapercebut el fet que, clar, és impossible i que ens afectarà. Però jo estic convençut, i ara potser introduiré una cosa que de fet m'ha volgut avui davant de llegir llibre. Si el Principat en el final, segur que serà, aconsegueix independitzar-se, nosaltres quedarem en una situació molt delicada dins l'estat espanyol. Tema econòmic per descomptar. Però vull que fa un poc la teoria que s'explica en el llibre, i és que si en el final sempre ens emmirallem en el Principat per fer moltes de les coses que lluita, la lluita que molts de nosaltres ens creiem, potser ens obligarà ens aguanta el fet la mà que sempre ens emmirallem en Catalunya, potser ens obligarà de fer tenir un cert grau de maduració en aquest aspecte, perquè estiguen tots sols. Estiguen tots sols. A vegades el País Valencià, però haurem de mirar de fer qualque cosa, però el que sempre ha estirat el motor de la identitat, de l'independentisme dins l'estat espanyol, ha estat Catalunya. I moltes que som aquí ja ens agradaria, com he dit al principi, de fer molta setmana i que ens estiràssim. Ja ens agradaria. Però estic convençut que si ha d'arribar i al final aquí hem d'intentar fer qualque cosa, serà més perquè en so pas esperem que no molt de temps tinguem la capacitat de veure que si no ens espavilam, si no maduram i si no ens defensem totes les teories que s'arroïn en el llibre i que també avui sabem, que tinguem la capacitat de donar una passa més, d'integrar a tota la gent que potser podria creure, podria pensar que se pot viure millor fora de l'estat espanyol, s'irà per aquest camí. No s'irà perquè ens anem darrere Catalunya, sinó perquè nosaltres haurem fet aquesta passa que ens servirà per madurar i per fer una passa per endavant. S'irà més per aquí que no a l'enrevés, perquè l'odi molts de nosaltres ho hem vist, l'odi en els catalans és tan visceral, perdó, no sabia la paraula, és tan visceral que si no superem aquest concepte sempre anirem darrere i estirem una vegada dient en el seu discurs d'Espanya sí, Espanya no, que Catalunya sí, Catalunya no. Jo crec que anirà més per aquí que no altra cosa. Bé, jo, abans de sobre els resultats de la que pugui passar a 10 d'octubre, crec que hi ha dues coses que són inevitables.
Primer, que Catalunya no tornarà a ser la mateixa. Jo crec que malament sortir que no, sortir que sí, ens ha donat a tot una lliçó de dignitat i d'autoestima com a poble que crec que és d'envejar i ja m'agradaria molt a nosaltres sellant que hi ha moments per recolzar aquesta causa tan noble. A part d'això, les relacions amb l'estat espanyol tampoc seran les mateixes, tant si guanyen sí com si guanyen no, perquè està demostrat que l'odi, com deia Miquel, que tenen cap a Catalunya encara serà més gros si surten no, i això no canviarà. Per tant, jo crec que si hem de ser un mirall, hem de ser sobretot la societat civil i per aprendre com a model la seva lluita en el sentit d'organització, en el sentit d'oblidar certes diferències i anar tots a l'una, perquè crec que, no sé, és d'envejar tot el que ha passat aquests dies i la resposta de l'estat espanyol i així com ha reaccionat la gent amb lluites totalment pacífiques, tot i s'intent de criminalitzar que tenim l'estat espanyol, de criminalitzar la societat, jo crec que això és molt important. Per tant, sí que és un viatge que sigui sobretot cap a la societat civil, però no hem d'oblidar que i hem de ser conscients de les diferències que tenim. Catalunya és Catalunya i Mallorca és Mallorca, així com Menorca també és Menorca i no som iguals, inevitablement costa teixir un projecte comú. Per tant, si no volem que sigui un penya-segat, jo crec que més aviat ha de ser una autopista que ens pugui servir per crear aquest relat propi que dèiem, que sigui inclusiu, que sigui aglutinador i que sigui engrescador sobretot i tingui que voler tota persona que vulgui decidir sobre el seu futur, perquè només se m'ocorre una manera i és intentant demostrar a tothom que la relació que tenim ara amb l'estat espanyol tanmateix no mor enlloc, la inversió que rebem és insuficient, el tracte que rebem és colonial i és a dir, no faran cap esforç perquè la situació millor i jo crec que ja s'estiu hem viscut una situació d'urgència molt greu, que crec que molt greu de plantejar certes coses. Per tant, doncs això. Jo, des de la meva opinió, seria més una autopista. Jo havia dit un parell, però després ho explicaré. Estic d'acord. Catalunya i Espanya tornaran a ser igual. Jo ara faré una cosa que els historiadors sempre estan tentats de fer i no han de fer, que és dir que passaran el futur, però veig irreversible el que passa a Catalunya. No. Jo fins fa un mes no ho veig irreversible, ara sí que ho veig irreversible. Perquè la dimensió que ha entrat és desconeguda i no crec que tingui que tornar enrere. No vull dir dia 2 ni dia 3, però el que ha passat no té tornar enrere. Per tant, ni Catalunya serà la mateixa, suposo que serà independent, ni Espanya serà la mateixa. Sí, el de Cuba i Filipines serà una broma comparat si Catalunya realment és independent. I per què dic un parell? Perquè a mitjà termini, no crec que sigui Balears segueix fent el seu camí, crec que passaran a coses de desig, però haurà un estat independent, ja dic si Catalunya és, que amb el qual compartirem una cultura. I això són 100 anys de falsa, al mínim. I pintura, hem de començar a parlar d'aquests termes de minories nacionals, com els alemanys a Bèlgica, la comunitat alemanya, o arreu d'Europa, aquestes minories nacionals que tenen un estat darrere. Clar, Alemanya no invadirà les comunitats belgues que parlen alemany, però està pendent d'oferir una escolarització en català, que allà l'alemany, que la cultura alemanya segueixi, tingui una projecció, i tenir un estat que això no ha existit mai, un estat modern al costat d'aquesta causa ja més cultural i civil, ja no entrem en qüestió d'irredentisme polític, crec que això serà una dimensió. Hi haurà problemes, sí, segurament jo tinc amics i coneguts que diuen que nosaltres serem com melilles ni terra de frontera, força també. Però jo crec que quan la situació es normalitzi, serà una cosa. Molt bé, moltes gràcies, cap